La CUP tenim molt clar quin és el nostre model educatiu, és un dels eixos principals de les nostres candidatures arreu dels països catalans, tant els nostres municipis com a nivell nacional. Nosaltres entenem que l'educació és un bé comú, és un bé comú en tant que és un bé que forma part de tota la comunitat, la comunitat educativa i tota la població. Tots els agents que estan involucrats en una societat són agents educatius, per tant, és obvi que l'educació és un bé comú. Per altra banda, aquest bé comú, com s'ha de gestionar? S'ha d'oferir d'una manera pública. A l'ofertar-lo d'una manera pública estem garantint que tothom té accés i a, a l'educació. I més que accés és que hem de garantir el dret, el dret de tots els infants i totes les persones que vulguin i puguin, han de tenir dret a l'educació. Per nosaltres, Uh, parlar d'educació com a bé privat és un concepte bastant nociu per a la societat. Quan privatitzem tot el que fa referència al tracte amb les persones, estem fent un mercantilisme que ens fa perdre l'objectiu, l'essència de persona, la filosofia, l'ésser humà, el caràcter, l'esperit crític... Per tant, de cap manera concebem que el bé comú de l'educació hagi d'estar gestionat de forma privada. Per nosaltres l'educació és un eix bàsic de transformació social. Els anys pateixen canvis i aquests canvis els hem d'anar gestionant des de les escoles, des dels instituts, des de, les institu des de les universitats. Hem de saber actuar en cada moment, ens hem d'adaptar cada moment a les circumstàncies, ajudar, acompanyar l'alumnat, acompanyar la societat a la transformació social i adaptar-nos en cada moment, en, en els temps actuals. El model que volem de l'educació és un model que no estigui encaminat cap a la professionalització. És cert que la majoria d'educacions, els nostres estudis van destinats a una professió que volem desenvolupar, però quan la professió és l'única finalitat que té el model educatiu, perdem de vista el creixement personal individual de cada persona. Per tant, nosaltres creiem que la persona, l'infant o l'adult que està dins el sistema educatiu, tant sigui el formal com tots els complements d'educació no formal que poden existir a la nostra societat, han de ser dedicats únicament i exclusiva a la persona si no, el que fem és educar un treballador o una treballadora als serveis i a les necessitats d'un capitalisme que al cap i a la fi l'únic que generem són treballadors al servei de, del capital. L'escola, el model que necessitem és una escola pública, una escola laica, una escola catalana, una escola participativa democràtica on les comunitats educatives tinguin inclosos tots els agents, els alumnes, les mares, els pares, els veïns i veïnes del barri, han de ser escoles obertes, han de ser espai com espais públics que han de ser, doncs han de tenir, han de donar cabuda a la gent de, del seu entorn, han de ser agents, com dèiem, de, de transformació social també és molt important que concebem el, el model antipatriarcal eh, com a erradicació del de, de les violències masclistes per l'educació cap a un feminisme. Eh, el nostre model segueix la ILP d'educació. La ILP d'educació contempla una gestió pública, desconcertar els països catalans, assumir cada vegada més de forma pública els centres educatius, en tant que no entenem com avui en dia encara es permet aquesta dualització, aquesta doble xarxa pública-privada, perquè tot i que en diem concertada, doncs no és cap, no és cap secret, totes sabem que a l'escola concertada es paguen quotes. El titular se'n diu donatiu, se'n diu d'una altra manera, però eh, aquestes quotes Eh, han de desaparèixer les escoles concertades nosaltres preveiem un termini de 10 anys perquè s'incorporin en el sistema públic per quin motiu? Doncs perquè això crea un greuge comparatiu, crea desigualtats socials, crea una escletxa social molt més gran de la que ja existeix ara. Les escoles públiques eh, tenen un finançament tenen els mestres pagats pel Departament d'Educació, però és que les escoles concertades també tenen el 100% de les, dels sous dels mestres pagats per la Generalitat de Catalunya a part d'una subvenció. Les direccions, eh, com el model d'escola actual, les direccions no professionalitzades, enrere el decret de direccions, no poden ser direccions escollides pel departament, no poden ser gestores, no poden ser personals, han de ser direccions en equip, hem d'implementar, hem de tornar els claustres, els claustres participatius. Avui en dia els claustres en moltes escoles ja no són assemblees com eren fa anys, sinó són més semblants a una missa on els mestres abaixen el cap i el que fan és desenvolupar el que una persona ha dictaminat en el seu projecte de direcció. Aquestes serien les grans línies que com a CUP defensem.